Aquest és el nostre univers visual. Vivim i actuem en un espai continu i permanent. Els diners, en la seva forma actual i com a valor absolut econòmic, mou els intercanvis humans. També sabem que els diners, com a objecte, no valen res. Són només un tros de paper en forma de bitllet de banc. L'actual sistema econòmic no és informatiu, és desinformatiu. Això es deu al fet que utilitzem principalment un tipus de diners que no informa de res, que és incontrolat i que circula lliurement sense saber què es fa amb ell. La situació econòmica actual real és caòtica, a pesar de l'ordre aparent que es transmet a una societat de la imatge. Aquest és un temps de corrupció, de guerres, de degradació ecològica, d'exclusió i de marginació. Qualsevol mal té una arrel molt profunda. Busquem el seu origen. Històricament, l'or es convertirà en la referència de valor i de canvi econòmic en el món. Durant la Gran Guerra, les despeses que origina el conflicte consumeixen en pocs mesos les reserves d'or dels estats enfrontats. En aquells temps de barbària humana va ocórrer quelcom que no conten els llibres d'història. Quelcom que va poder canviar la destinació del món i que va canviar per a sempre el destí d'un home. Agustí Xaló de Sobirà va néixer a Barcelona el 19 de juliol de 1911, fill d'un francès propietari d'una fàbrica de tints. A molt primerenc edat és enviat a França, on cursa el batxillerat en la ciutat de Toulon. Sent un adolescent, la casualitat li posa en contacte amb un important home de negocis francès d'origen hongarès, Horace Finali, president de la Banca de París i dels Països Baixos. Una de les anècdotes que em va fer molta gràcia de l'Agustí va ser en 1925, quan tenia 14 anys, passejant per una ciutat de França, va haver una conferència de banquers. El conferenciant era Horaci Finali. Quan va acabar la conferència, l'Agustí va aixecar el braç i va dir: «Demano la paraula». Això a Finali li va fer molta gràcia. I aquí es va iniciar una relació que va durar 14 anys. Doncs un dia que l'Agustí va anar a sopar a casa del banquer i aquest no hi era, el seu majordom el va fer passar al despatx. Un cop al despatx, ell es va seure a la cadira i a la taula del banquer i va començar a obrir calaixos. I va trobar un dossier que deia secret. Va començar a mirar, a llegir i a rellegir aquest informe. I mentre estaven aquestes, el banquer va arribar i el va sorprendre. En aquell moment, Agustí no va entendre res del que havia llegit. I, a més, una bufetada del banquer el va despertar del seu captivament. Però què va ser el que va llegir Agustí Xaló en aquells papers tan gelosament amagats? El que acabava de llegir es referia a la Primera Guerra Mundial. Es tractava de l'informe d'una reunió secreta celebrada a París el 1914. En ella participaven el propi Finali, el senyor Morgan, del banc més important de negocis d'Amèrica del Nord, i Sir John Detterding, president de la Royal Shell de Petroli, la petroliera europea. L'informe explicava que als estats els estaven acabant els diners per mantenir les despeses de la guerra
I això als banquers no els interessava, perquè la guerra és un gran negoci per a ells. I com és natural, els interessava allargar la guerra. Què van fer? Doncs aquest informe els aconsellava abandonar el patró or per la creació de diners i inventar paper moneda, fins a un cert punt que no es passessin perquè això podria ensorrar l'economia mundial. Aquest primer intent de substituir l'or per paper va ser el punt de partida per l'Agustí Xaló. Quan torna a Catalunya, Xaló participa activament en els moviments socials i sindicals de llavors. El catalanisme del moment era burgès i ningú s'ocupava de les ànsies del poble català. Aquest poble ple d'aspiracions llibertàries no sabia com donar-los forma. Els esdeveniments de 1936 li mostren clarament que no es pot fer la revolució sense tenir els diners necessaris per a fer-la. Agustí, que era una persona llibertària, que se sentia llibertària, va quedar molt colpit quan aquí, abans de la Guerra Civil, que ell n'hi deia incivil, doncs els llibertaris van arribar al poder i van fracassar, diguéssim, no? I ell coneixia, era molt amic d'un d'ells, el Bac de Santillán, que li va explicar en un sopar que la sensació aquesta de fracàs, perquè no sabien què fer amb el poder, se'ls havia escapat de les mans. I l'Agustí, d'aquesta i altres anècdotes de la seva vida, en va anar treballant el fet i va donant importància que quan un vol arreglar les coses, quan algú té ganes de repartir millor, quan algú té ganes d'arreglar les coses, té que tenir un programa darrere sòlid, profund, estudiat, científicament estudiat, que sigui revisable i que no només el pugui portar a terme ell, que el pugui portar a terme qui sigui. I aquest programa ell el va bastir, el va estudiar i el va fer. El 1939, i davant l'ocupació imminent de Barcelona, Agustí Xaló decideix tornar a París. Al poc temps, esclata la guerra a Europa. Durant la Segona Guerra Mundial, quan els nazis van ocupar França, doncs l'Agustí estava a París i va tenir ocasió de contemplar una escena que el va colpir per tota la seva vida, que va ser des d'un dels ponts que hi ha a prop de les estacions de tren, va veure com entre dues files de nazis armats fins a les dents passaven una filera de dones i nens petits que eren conduïts i entrats en uns vagons de càrrega per animals i eren precintats aquests vagons de càrrega. Aquesta visió, aquesta vivència va literalment capar a l'Agustí i ell es va dedicar tota la seva vida, i així ho deia, que des d'aquest moment va donar sentit a la seva vida a buscar solucions perquè això no passés. Agustí Xaló tornarà a Catalunya el 1945. El preu que ha de pagar ja estava escrit. Dedicar la resta de la seva vida, més de 3/4 de segle, a desenvolupar un sistema general científic i racional en relació als fenòmens socials i econòmics reals. L'Agustí Xaló distingeix, és una cosa important també, el que ell en diu la societat utilitària i la societat humanista. La societat utilitària és la que fabrica coses, béns i serveis, i la societat humanista és la que fa ajuda a la humanitat. Són dues coses separades. Per la primera es pot fer negoci, per la segona no. La primera, diguem-ne, seria capitalista i la segona seria socialista. Les persones, per exemple, que siguin vocacionals, que es dediquin a l'ensenyament, que es dediquin a la salut, etc., no busquin fer negoci i que els que busquin fer negoci no remenin les persones, sinó que treballin només en les coses. Ajuntat les dues amb una i per la força de l'esperit i per la força de la raó hem trobat una eina definida per ell molt bé i practicable a partir de la nova tecnologia que ens fa possible un món que resolgui tots els culs de sacs en què ens trobem actualment en la nostra civilització.